Benvingudes a Sueca Televisió. Avui divendres 25 de març comencem l'informatiu fent un recompte als casos de Covid-19 a la nostra localitat. Segons les dades facilitades per Conselleria de Sanitat, a Sueca hi ha 109 contagis actius en els darrers 14 dies, 3 més que la passada setmana. Els mostrarem també imatges de la visita que va realitzar dimarts passat un grup de docents de Portugal al CEIP Carrasquer. La visita s'engloba en el marc d'un projecte Erasmus europeu al voltant de les comunitats d'aprenentatge. I els contarem com es pot participar en l'Escola Natura pensada per a la Pasqua. Es tracta d'una iniciativa d'educació ambiental municipal per a xiquets i xiquetes d'entre 6 i 11 anys que pretén la conciliació familiar durant les vacances escolars. I com cada divendres, farem avui també un repàs a l'agenda d'actes del cap de setmana. Comencem. Segons les últimes dades que ha fet públiques la Conselleria de Sanitat, a dia 20 de març, sembla que el descens de contagis s'ha estancat. Actualment hi ha 109 positius detectats en els darrers 14 dies, 3 més que el recompte de la setmana passada. La incidència acumulada per PCR positius per 100.000 habitants en els darrers 14 dies ara es troba en 395, per tant, encara estem en risc alt, segons els criteris que marca el nou semàfor Covid del Ministeri de Sanitat. La situació és millor a la resta de la comarca. Al Departament de Salut de la Ribera, el còmput s'ha reduït en 71 infectats i es compten 740. En baixar d'una incidència de 300 casos, el nostre departament ha passat a risc mitjà. Segons dades del Ministeri de Sanitat, al País Valencià s'han subministrat vora 12 milions de vacunes. Més de 4.300.000 valencians i valencianes compten ja amb les dues primeres dosis de la vacuna, la qual cosa representa el 85% de la població total. Ells i les menors de 12 anys ja sumen més de 247.000 vacunacions, amb el 60% de xiquets i xiquetes amb la primera dosi. Mentrestant, la tercera dosi ja ha sigut inoculada a gairebé 3 milions de persones. Els recordem el telèfon gratuït habilitat per la Conselleria per atendre qualsevol consulta relacionada amb la vacunació i atenció mèdica per Covid-19, 900 300 555. Aquesta setmana el CEIP Carrasquer ha rebut la visita d'un grup de docents procedents de Portugal en el marc dels projectes Erasmus Plus per veure de primera mà el pla d'estudis d'aquest centre que el situa en un referent a nivell europeu dins les comunitats d'aprenentatge. L'inspectora territorial ens va dir que si podíem vindre així, nosaltres obriguem les portes del nostre col·legi, de la nostra ciutat, perquè sigui reconegut que estem treballant pues, conforme toca, no? I que som reconeguts en part de l'estranger, no? Perquè aquesta ja és la segona visita que tenim en aquest tipus de programes. Tindrem una visita de Bulgària i ara tenim una visita de Portugal. I això ens pues, fa dir que estem, la comunitat d'aprenentatge de Carrasquer està treballant de valent i està treballant conforme toca, està sent un referent educatiu, no? en l'àmbit educatiu a nivell, diguem, europeu. No? A banda de pertanyer als projectes Erasmus Plus europeus, el CEIP Carrasquer ha sigut també seleccionat en un projecte estatal per part del Ministeri d'Educació que engloba diferents centres educatius que treballen amb actuacions d'èxit. Estem immersos en els projectes europeus Erasmus i pues, hem tingut ara professora d'acollida de Portugal. En aquest cas, concretament, és un grup de directors de centres d'educació infantil i primària i directors de centres de formació del professorat. No res, tornar a agrair el poder donar visibilitat de lo que és el nostre centre, la nostra comunitat d'aprenentatge, de la localitat de Sueca i adentrar-nos en la internacionalització d'estos projectes que ens donen la sort de donar aquesta visibilitat.
La inspectora d'Educació de la zona, Elena Ortiz, ha estat qui ha propiciat el contacte entre aquests centres educatius de Portugal i el CEIP Carrasquer de Sueca. La trajectòria de la internacionalització és tan important per a la transformació educativa que des de la inspecció el que fem sempre és recolzar aquest tipus de projectes i intentar ajudar per a ficar en contacte, en aquest cas, directors de centres educatius, d'agrupacions de centres educatius i directors de centres de formació de professorats en centres que ja han obert una estratègia d'internacionalització com és el Carrasquer. En la qual cosa la meva missió sempre és recolzar aquest tipus d'innovació educativa. La meva trajectòria professional sempre està relacionada en temes d'internacionalització i projectes educatius i bueno, es ficar en contacte en el Carrasquer per tal d'establir aquestes llaçades de col·laboració, que així és com comença el projecte. El grup de docents que va visitar Carrasquer es va interessar per realitzar la sensibilització en comunitats d'aprenentatge als seus centres escolars, però amb l'arribada de la pandèmia no es va poder implantar. I ara s'han adherit als plans europeus Erasmus amb la intenció de formar part d'aquestes comunitats educatives. Y vimos aquí en un proyecto de Erasmus a conocer también el vuestros colegios valencianos y ese un intercambio de Erasmus internacional. A més del CEIP Carrasquer, el grup de docents portuguesos va visitar també l'escola d'adults de la nostra localitat. Des de la regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Sueca s'ha posat en marxa l'Escola Natura per a les vacances de Pasqua, amb activitats d'educació ambiental pensades per a la conciliació familiar en el període escolar no lectiu de Pasqua. Està adreçada a xiquets i xiquetes d'entre 6 i 11 anys per als dies 19, 20, 21 i 22 d'abril i es pot acudir acompanyat o no dels pares, mares o tutors. L'horari de les activitats serà de 10 i mitja a 12 i mitja i es realitzaran diferents tallers. Els dies 19 i 22 d'abril es farà una jornada d'activitats al riu on s'ensenyarà als menuts com fer un diagnòstic d'un tram d'ecosistema fluvial i es portarà a terme a la sud de Sueca. Els dies 20 i 21 d'abril es realitzarà una jornada sobre biodiversitat, tortugues i tinença responsable, rates penades i els rastres de la fauna. El dia 20 d'abril el punt de trobada serà el parc de l'estació i el dia 21 serà el bosc periurbà. El nombre màxim de places serà de 20 xiquets i xiquetes per jornada. Per a participar cal estar empadronats o escolaritzats en el municipi de Sueca i les inscripcions es podran presentar fins el 6 d'abril, preferentment de forma telemàtica a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Les places s'adjudicaran per rigorós ordre d'entrada de la sol·licitud, tant siga presencial o telemàtica. Sols es podran presentar dues instàncies per persona, excepte si pertanyen a la mateixa unitat familiar. A partir de l'11 d'abril es farà públic el llistat de les persones admeses en la pàgina web de l'Ajuntament. Parlem ara de l'oratge. Ja n'hem servit de pluja i la majoria comença a estar fart de no poder secar la roba i de no veure el sol en més de 10 dies. Però haurem de tindre un poc més de paciència perquè les pròximes 48 hores encara serà la pluja la protagonista de l'oratge. Avui segueix la borrasca al sud de la península i les precipitacions que han afectat durant el matí la meitat sud de la comunitat es faran més generals de vesprada, durant la nit i matinada, avisant-nos d'un dissabte amb pluges generals i localment intenses. Així, demà aquesta borrasca es desplaçarà encara més cap a l'est, impulsant vents de gregal sobre nosaltres i deixant les últimes precipitacions d'aquest llarg temporal. Serà durant la matinada de dissabte a diumenge quan l'oratge comença a mostrar símptomes d'estabilitat i si no canvien les previsions, diumenge tindrem per fi sol i temperatures més altes. Estem a l'espera de poder confirmar a partir de demà una estabilització de l'oratge més definitiva entre dilluns i dimarts perquè encara que vindran noves pertorbacions per l'oest, sembla que en aquesta ocasió vindran amb vents de ponent i amb poca repercussió al territori valencià.
i fem un repàs ara a l'agenda d'actes del cap de setmana a Sueca. Avui divendres a les 7 de la vesprada es projectarà l'audiovisual L'Espai Joan Fuster, imatges i paraules, i s'inaugurarà també l'exposició Fonts d'art Joan Fuster, una visió inèdita. Amb dos actes formen part del programa per commemorar l'any Fuster i tindran lloc a l'Espai Joan Fuster. Demà dissabte, dia 26, a les 8 de la vesprada, el Centre Municipal Bernat i Valdoví acollirà l'espectacle de teatre El Plan, a càrrec d'Olimpia Producciones. Les entrades costen 5 euros i es poden adquirir online a través de Noticumi o en la mateixa taquilla del teatre des d'una hora abans de començar la funció. I diumenge, dia 27, a les 12, tots els cors de Sueca cantaran Junts per la Pau a la plaça de l'Ajuntament. Es tracta d'un gest comú i simultani que tindrà lloc en diverses ciutats d'Europa. La participació és oberta a tota la ciutadania. A les 11, en la mateixa plaça de l'Ajuntament, tindrà lloc l'assaig general previ a l'acte. I per tancar l'agenda fallera, aquesta vesprada a les 8 es procedirà al lliurament dels ninots indultats 2020-2022. Serà al Museu Faller, ubicat al Casal Multiusos. I demà dissabte, algunes de les comissions falleres celebraran el concurs de playbacks fallers al Centre Cultural Antonio Gómez del Perelló. Els playbacks infantils començaran a les 11 amb la falla Bernat, a les 11:30 el Mercat, a les 12 Júquer, a les 12:30 Sales i a la 1 Cervantes. Com a solista infantil participaran les falles de l'Ajuntament, Avinguda d'Espanya, Portal, Bernat Aliño i Mercat a partir de les 5 de la vesprada. I els solistes adults començaran a les 6:30 amb la falla Plaça l'Ajuntament, Bernat Aliño i Mercat. I acabem recordant-los que amb l'arribada de la primavera ve també el canvi per a passar a l'horari d'estiu. A partir del diumenge començarem a guanyar molta llum solar a les vesprades. Per a que això passi, haurem d'avançar una hora més al rellotge i a les 2 de la matinada seran les 3. Com saben, aquest canvi es produirà a tots els països de la Unió Europea amb la intenció d'ajustar la jornada laboral a les hores de llum natural. Ara sí, nosaltres ens acomiadem fins dilluns. Que passen un genial cap de setmana. Adeu.